I en la casa de l'ocell. I a partir d'aquí, abans de cada partit, vola al voltant de la gespa. El nostre escut té una àguila i ho és tot per a nosaltres. N'estem molt orgullosos. És meravellós, però només ho podem entendre els aficionats del Benfica. És una gran font d'inspiració per al nostre club. És un animal salvatge que inspira moltes emocions i molta força als aficionats. Amb l'ajut de l'àguila podem arribar més lluny. L'hora del show de victòria, que amb el seu suport ha convertit aquest estadi en una mena de fortalesa. El Benfica ja ha guanyat 15 dels últims 19 partits europeus, tota una preocupació per als seus rivals i un regal per la vista de tothom. Ens dona bones vibracions i ens fa sentir orgullosos, és impressionant. Per què convertir un gol? Veure-la volar és com veure un gol, no hi ha cap explicació millor. Quan l'àguila no hi és, sembla que al partit li falti alguna cosa. Estimo l'àguila, estimo el Benfica, visca el Benfica!